Bé, la idea fonamental d'aquest debat, jo crec que, i la més interessant, ja que hem parlat d'escletxa digital, d'e-participació i descobriment de talent, de quina manera creieu que el fenomen d'aquesta fractura digital afecta a la e-participació, que parlava abans el Carles, i fins i tot al descobriment del propi talent, no? M'explico. En el cas de veure en la fractura digital la causa de no saber aprofitar les TIC per manca d'estratègies, per exemple, la població més jove, que són els que dèiem abans, natius digitals, però que no treuen profit d'aquesta facilitat que els donem, es perden en la xarxa, no? Com si diguéssim. Aquest fenomen forma part de la fractura digital o és més una conseqüència d'allò que trobem? No sé si qui em vol respondre més al Carles o potser l'Emili. Bueno, li tocaria a l'Emili, però a veure, jo el que diré... No, home, jo crec que és una conseqüència en part, no? O sigui, no és fractura digital, perquè fractura digital, com bé definia l'Emili, és qui està a internet i qui no. No sé com ho deies, que ho deies d'una manera molt clara, no? Llavors està l'ús, no? Un cop allà dins, i és que ho has respost tu molt bé. Jo diria que... Un cop allà dins et perds o realment fas alguna cosa útil i profitosa bé per tu o per la societat allà dintre. Exacte. Heu dit una cosa que m'ha agradat molt, hem parlat de talent i això és lo bàsic, perquè de fet m'ha vingut una paraula que es diu dharma, que diuen crec que està a Orient. De fet, és trobar el teu propòsit a la vida. Per què has vingut en aquesta vida? Què és el que et fa, el que deia el Jordi, la passió? I el que diu aquesta paraula és que tots tenim un talent, tots tenim un don. El que passa que a vegades no el sabem, no el coneixem. Per tant, l'important, penso que hi ha una paraula que és superbàsica, que és l'autoconeixement. És una que sí que a les escoles penso que seria superproductiu, doncs que és una assignatura d'autoconeixement. Què és el que t'agrada? Perquè a vegades, i això va lligat una mica amb les noves tecnologies, perquè estem vivint en un món totalment canviant. Ja no hi ha cap professió que sigui com les d'abans. Tot està canviant i les necessitats de les persones poden canviar contínuament. I jo puc tenir un client que estigui a Nova York, o un altre a Xile, o un altre a l'Antàrtida. I de fet pot tenir una cosa que jo sé fer molt bé i que l'altra persona necessita. Per tant, el que hem de descobrir és allò que sabem fer molt bé. I pot ser qualsevol cosa. I el que és important potser després és donar-li aquesta forma i clar, al poder conèixer les noves tecnologies el que ens obre és un camp enorme perquè potser el nostre client o la nostra persona o qui ens contractarà no està al nostre barri, no està a la nostra ciutat, sinó que està a l'altra punta del món. Llavors això de no conèixer el teu propi talent per poder entrar en un procés de participació o del que sigui, etc., crea aquesta fractura, no, digital entre el voler i el poder, allò que comentàvem abans. De fet, això de la participació ho trobo superinteressant perquè hi ha molta gent que potser a l'anar a votar, al fer el que es fa fins ara, no, que és el vot per correu, doncs pot ser que se't passi, pot ser que no estiguis al moment, i ostres, poder tenir aquesta oportunitat de poder votar a distància, gent que està discapacitada o gent gran, o gent simplement que potser diu, ostres, és que aquest diumenge anar a votar prefereixo anar-me a la platja, perquè hi ha gent que ho pensa això, no? Però ostres, si jo tingués l'oportunitat d'aquest matí, abans de marxar, fer el vot o des del meu mòbil poder-ho fer, doncs potser la participació seria molt més elevada. Estic d'acord. Dos coses importants, no? Una dèiem abans, no? Cada 4 anys votar i, hòstia, no serà massa tenir que votar. Jo estic d'acord amb el que ell comentava, no? El Carles, que, ostres, en un món com el que vivim ara, que tot passa vertiginosament, sabeu el que són 4 anys? És brutal. Per tant, jo crec que la ciutadania té que participar molt més, perquè 4 anys passen moltes coses, no? La tecnologia avança, tot avança, no? Per tant, estic molt d'acord amb que d'allò. I un altre punt important per mi no és l'autèntica fractura digital per mi es produiria quan convertíssim l'ésser humà en esclau de les tecnologies. Jo crec que amb això hem de treballar tots en conjunt. I aquí és una cosa que se'n diu nomofòbia, que és aquesta angoixa, aquesta ansietat, que si tu et deixes el mòbil, jo recordo que fa, doncs no sé, no fa tant que portem mòbils, 15 anys, 16 anys, 17 anys, abans tu sorties de casa i tranquil·lament agafaves el cotxe i no portaves mòbil, com a molt el que volia estar molt connectat tenia una emissora de radioaficionat. Ara tu surts de casa, no agafes el mòbil, ostres, i si m'he deixat alguna cosa, m'he falta alguna cosa, i si se'm trenca el cotxe o la roda se'm punxa, o si es queda sense bateria, com aviso? Abans com avisàvem? Igual anàvem al poste del SOS, d'auxili, i demanàvem ajuda. O igual m'està tocant algú, o tinc uns whatsapps, o tinc un correu,
Per això, I es crea una ansietat. per això deia, només acabo, per acabar una mica el raonament, que em sembla molt interessant, de que jo crec que ja hem creat una petita fractura, és a dir, ja hem deixat aquells que han estudiat i els que no han estudiat, ja hem creat una fractura, no?, on dèiem, si no estudies no serviràs per res, no? I ara estic treballant amb molts nanos que tenen un autèntic problema, perquè com que els hi han repetit tantes vegades que si no estudiaven no servien per res, han decidit que no serveixen per res. No és real, perquè això és programació neurolingüística, a mesura que li vas dient, ell creu que no serveix per res, i ara has de reprogramar-lo perquè tots servim per alguna cosa, independentment. Ja vam crear una fractura, ens vam equivocar, I dos, ara correríem el risc de crear l'altra fractura digital, és a dir, o estàs a internet o no existeixes, xaval, no? Per tant, el que és una mica que li costa més, diu, deixo d'existir perquè no estic connectat i desapareixo. I amb això hem de treballar des de baix, perquè les dues coses són importantíssimes, estudiar i estar a internet, però hem de... O sigui, i acabo amb això, diuen que l'autèntic... O sigui, ensenyar no és donar coneixements, és crear la necessitat d'aprendre. Per tant, hem de crear aquesta necessitat en la nostra societat, de que aprendre i d'adelantar-se als temps. Si no, sí creem l'autèntica fractura.